No, la data és preciosa, celebra 600 anys d'ermita. El que passa que el dia també és maco, no ha plogut, no ha fet mal temps, però també les circumstàncies meteorològiques ens han preocupat molt fort, perquè ahir doncs, totes les indícies eren de no poder fer foc. Hem fet tots els medis, hem portat la cuba, hem buscat alternatives d'aigua, que es pogués fer foquets petits, que no es fes massa llenya i que tothom doncs, pogués disfrutar com cada any de fer-se el seu foc. Avui hem vingut a la missa, després al panet i ara farem el dinar i dinarem aquí. De petita veníem els meus pares i el meu germà i la meva iaia i bé, amb tot el veïnat, era tota una festa. Ara ha canviat, ara pujo amb els meus amics, amb el meu xicot, és diferent, però es viu l'esperit igual. La gent ja pujava bastant a peu i aquest any s'ha doncs, habilitat que un tros ja no hi passessin els cotxes i llavors aquí, doncs aquí baix al bosc, podien o passar per baix o continuar per la serra com sempre. Jo he venido en coche y me seguirá venido caminando. Havia vingut amb cotxe o caminant, però amb bici és el primer any. El que més m'agrada, doncs, potser és el fet de pujar i de saber que quan arribis a dalt trobaràs una recompensa aquesta d'estar aquí, de poder cuinar el que a tu t'agrada i de compartir un àpat amb els teus amics. L'ambient, sobretot, hi ha molta gent coneguda, no sé, aquí amb la família, menjant bé. Puedo pasar un día aquí con amigo, en buena armonía y disfrutar de San Hilari, de la fiesta de San Hilari. Pues mire, lo que más me gusta de San Hilari, primero, va a empezar la naturaleza tan preciosa que tenemos, ¿no? Y después, pues el día del mandat que pasamos. 2.500 personas y son, ¿eh? Y han passaran, ¿eh? 2.500 personas, perquè hi ha cap a 3.000 panets. Portem vi, portem ratafia, portem cervesa i tot tipus de carn, careta, botifarres, un complet.